La revetlla de Sant Joan de Sant Andreu de la Barca començava amb tallers a la plaça de la Pau, un parell d'hores abans que arribés la flama del Canigó, i es llegís el manifest. Una lectura que ha anat a càrrec de la presidenta del Centre Excursionista Pitallat, Cristina Peña. La flama és una tradició iniciada l'any 1955 que a partir de l'any 1966 ha esdevingut una bandera d'unitat i llibertat que germana el nord i el sud de Catalunya i que any rere any ens arriba a renovar el nostre compromís amb la llengua i la cultura catalana. Una vegada llegit el manifest, s'ha fet el tradicional traspàs de foc als membres de la colla de Diables, foc que ha servit per encendre la foguera de Sant Joan. El foc és un element simbòlic present en les tradicions més arrelades i distintives de la cultura catalana des de temps immemorial. No abans d'intentar enxampar la bruixa del senyor Arnau, que com sempre ha intentat escapolir-se de la canalla que la volia enxampar per dur-la a la foguera. La bruixa, com cada any, ha estat cremada en la tradicional foguera de la nit més curta de l'any. Amb la foguera de fons, les taules de l'esplanada del mercat setmanal s'han omplert per gaudir del sopar de la revetlla a la fresca i, passat uns minuts de la mitjanit, donava inici al concert a càrrec de l'orquestra El Rico Coco. A l'hora de tancar aquesta notícia s'havien produït dos petits incendis a causa dels petards, un al barri de la Solana i un altre a la Colònia, tots dos sense importància. Policia local ha rebut diverses trucades per molèsties de soroll de petards i algun acte incívic.